Soc francès, estic estudiant aquí el saxo, fa un any que estudio amb ell, i aquest és el tema propi que està inspirat en els fons de l'estany de Calafell. Estem aquí a la classe de violí amb en Jaume Safont i amb el Manu. Ok. Thank you.
tema o l'has fet tu solet? M'ha ajudat bastant perquè va fer un arranjament i va fer la segona veu. O sigui que sona molt bé, llavors, no? En principi, el que ens plantejàvem és de que ella portés el que fos al principi, el tema, no? I, uh-huh. i el títol. A partir d'aquí vam triar doncs, una tonalitat i un compàs, que va ser quina tonalitat vam... Quina escala? La de do... Do major, que és el que ens entrava ja per tocar aquest any. Uh-huh. I llavors podíem triar entre diversos compassos. Podíem triar entre 2-4, 3-4, 4-4... I quin veu triar? 2-4. I per què el 2-4? Per què el 2-4? Una marxa militar o què? 1-2. Perquè estic acostumat a tocar 2-4. Molt bé. Doncs, com que feia 2-4, després vam dir, farem un... diguéssim, una seqüència de frases pregunta-resposta una mica, no? Uh-huh. I quan acabem aquesta pregunta-resposta, pregunta-resposta, com que amb 2-4 aviat està fet, podem fer què? Acabar o repetir? Repetir. Podem repetir i llavors d'aquesta manera sempre no fa llarga. Uh-huh. Què més hi vam afegir? La segona veu, la vaig fer jo, eh? Amb tu vam anar fent la primera, la segona veu la vaig fer jo, i finalment hi vam posar el que en diem, les... Dinàmiques. El fort i el fluix, no? Ah, sí. Perquè no soni tot igual. Perquè no soni una màquina. Va. Molt bé. Què us sembla si fem una petita... Hola, em dic Lídia i ara tocaré un tema que es diu Andar d'Instinto, que l'he fet jo. Ja. Pero no importa. No importa. Mira.